Miralles, de Xàtiva, Robert Moreno, alias La Raqueta, Enric Ballús, Jordi Reig, Xavier Agüí, i així a la xerrameca contínua Vicent Torre. Un país al·legòric on hi ha unes formes de viure molt curioses. És una cançó que hem fet, que vàrem fer fa anys pensant en tots aquells països colonitzats, en com és la vida dels països colonitzats. Les enrònies i les maceres, però els pobles salven la seva vida. Comprendreu de seguida els costums curiosos i les maneres ben sorprenents de viure de les terres que toquen la mar morena, de les terres que toquen la mar morena. De la terrània, viuen baix de la terra que cultiven i fan la vida i la casa soterrània. Observeu el paisatge de la terrània, tan redonda i arbreda de llum i d'aire, és tot una fina flor de terra. Si excavàveu 2 metres el seu verger, si excavàveu 2 metres aquell verger, trobaríeu les places i els llargs carrers i les cambres de sostre baixet a omplir-le, els pacients llauradors de la terrània, els pacients llauradors de la terrània. Els pacients llauradors de la terrània per la nit ascendixen a les arbredes i a les bosques cultiven les terres bones. Mai no es permeten pujar a llum del dia, ells no són públics ni estan presents als pobles, tot i que són els fills vells de terrània. Res d'això és ignorat al món de fora, però dalt l'interessa com creix la sembra, allà la norma és fruir de l'horta. Els llauradors tampoc facin cabòria, fugen de nit i baixen abans d'alba, cap al migdia es giten fins la nit. Les seues cases són farcides d'arrels, dels arrels que els mantenen com a columnes de les llars i la vida d'aquell país. I mentre dormen el seu alià s'aona, tota terrània del crespol soterrani, a flor de terra lluminosa i unida. Hi ha qui viu aguardant un fluix de terra i una gran clivellada de 1000 cràters. Si això passava, els llauradors haurien de retornar als pobles i omplir les cases, d'anar sempre a les fosques com els nocturnes, sense empentures de gat ni fines ungles. València, a 8 d'octubre de l'any 2008. Senyor rei Jaume I, amb esta carta avui,
meditar algunes coses que em vindrà a escriure. Soc Ahmed, fill de Hassan, a Marrakeix nascut. Fa 10 anys vingui a València a treballar i viure. Visc al barri de Rusaf, a la del Rusafí, d'on encara un valencià de les triples 16. He estudiat el català, segons es parla així. Tinc amics valencianistes i el casal freqüente. El casal Jaume I, al vostre nom adscrit, on parlem de tantes coses d'esta nostra terra, més enllà de la ciutat per retrobar un país molt més clar directament sense esta boira incerta. He sabut dels vostres furs i de la llei antiga que van fer de l'antic regne un estat modern. Per la nua propietat, el l'ús de fluid, la fadiga sense el mort, violar i engany de mitges, i el cens l'emfiteusi, el lluís de l'any de por, la tenutat del sistema conjugal de divisió dels béns. Com pot ser que este país, amb 800 anys de vida, continuen bloquejant els espanyols recents? Sé que som la vostra pàtria, els que en la bandera mantenim les 4 barres de Guifré al piló. Sé que som tots una pàtria, els que en la vostra llengua fem sonar els nostres pobles com un mateix cor. Jo soc moro immigrant i valencianista, porto amb mi la clau de casa dels avantpassats, quan marxaren expulsats des del port de Dénia i guardaren a l'exili esperant tornar. I al tornar segles després, amb les butxaques buides, i reclamen per a mi i tots els valencians, fills i nets del tio Canya, de qui em sé família, eixes claus que ja perdut i acabarem trobant.